Catalunya en col·laboració amb la Societat Catalana d'Arqueologia, que la veritat és que ja apila un bon nombre de sessions, per tant ja hem tractat un munt de temes. I la veritat és que, tenint en compte que el cicle de l'altra mirada sobretot està centrat en explicar una miqueta el context d'alguna de les peces del museu, que és el que farem al final, no? Baixar al museu per veure, aquesta vegada seran dues peces, un crater molt maco que hi ha doncs, pel consum del vi i el conjunt de copes, diguem-ho així, que s'utilitzaven a la zona d'Empúries. Per tant, doncs, el cicle Una altra mirada, com dic, el que pretén és mostrar el context de les peces que hi ha a baix en el museu, i jo mateix pensava, quan vaig fer la tria dels temes d'aquest semestre, doncs, que és raro que encara no haguem fet res del vi, perquè realment és una de les un dels elements que arqueològicament trobem amb més abundància en els jaciments de Catalunya. I per això la conferència d'avui doncs va això, de vi, del consum del vi. Una mica des d'una perspectiva literària, des d'una perspectiva arqueològica, des d'una perspectiva també procedimental, per intentar mostrar com el vi a l'antiguitat significava molt més que la ingesta d'alcohol. Avui dia també el vi té una mica de retòrica al darrere, és una miqueta un acte solemne beure vi, sobretot beure vi amb amics, en el context de la sociabilització entre gent amb la que tu vols passar bé. I per tant aquestes idees una miqueta no són d'ara, remunten una mica en el temps i retrocedint, doncs arribem a que aquesta manera de sociabilitzar a través del vi és pràcticament una de les peces fonamentals de la constitució de la nostra civilització, de la nostra cultura. I per això doncs, volia retre-li homenatge amb aquesta conferència, que com dic no només parlarà del vi en la seva vessant més arqueològica, sinó també una mica de literatura, una mica també de retòrica. I per això agafa també la imatge que presenta aquesta conferència, que no és d'aquí de Catalunya, però és del context mediterrani. Aquesta imatge d'aquest esquelet tot estirat, en posició molt relaxada, envoltat per una inscripció que diu Eufrosinos, és a dir, pensament alegre. I aquest senyor per què està alegre? Doncs si mirem una miqueta cap a aquesta banda d'aquí de la projecció, veurem que hi ha dos pans, en l'antiguitat el pa doncs era un element indispensable en qualsevol alimentació, i al costat que hi ha una àmfora de vi. Per tant, aquest senyor està feliç, té un pensament alegre perquè ha consumit vi. I això no vol dir que estigui borratxo, comencem per aquí. No necessàriament està borratxo, està feliç simplement perquè està vivint una bona vida, està conduint una bona vida. I aquest mosaic forma part de tot un mosaic una miqueta més gran, amb diferents escenes, que estava col·locat en un menjador. Per tant, aquesta llegenda d'Eufrosinos, pensament feliç, també és una invocació pels que existeixen en aquesta casa i participen amb el seu anfitrió en l'acte de la sociabilització. I per tant, el vi és una referència a que és el licor que permet aquesta sociabilització, que facilita els contactes i que fa que en una conversa doncs, tot flueixi una miqueta més. I pel que fa al títol, he agafat una frase que és llatina, forma part de la literatura doncs, que ens han llegat els antics romans, que diu «Nunc es vivendum», és a dir, traduït literalment, «ara és el moment de beure». De veure amb bé. Evidentment ara no ho farem, ara disfrutarem d'una perspectiva literària, però els romans tenien clar que arribava un moment al dia que tocava beure, que tocava oblidar-se de lo de més i prendre's una bona copa de vi a la companyia d'aquella gent que t'apreciaves i que estimaves, opció A, que necessitaves i per tant volies apropar-t'ho, opció B. En qualsevol cas, el vi servia per això, per reformar els vincles socials o d'amistat. Llavors començaria amb una cita de Plini el Vell, a qui tanta abundància de vi al final fatigava una mica. Plini el Vell és un autor que va fer una mena de biblioteca natural, un compendi del saber natural i geogràfic del món antic, amb una obra amb molts volums, quasi 40, que es titula precisament Història Natural. I té tot un volum, tot un llibre, dedicat al vi. És el llibre número 14. Aquest llibre ha estat traduït al català per la Mònica Miró Vinaixa, una filòloga que, la veritat, col·labora també en el món de divulgació del món clàssic i molts altres temes. I, per tant, és una edició de curt recorregut, es van fer poques còpies i avui dia doncs, està descatalogada, però si algú la troba,
és un llibre que està magníficament ben traduït i sobretot magníficament ben comentat, té un munt de notes que ajuden a clarificar els conceptes. Llavors, en un moment determinat, Plini el Vell, doncs això, fa aquesta reflexió sobre el vi. Diu, si pensem bé, no hi ha cap parcel·la de la vida que hagi desplegat una activitat més gran que aquesta, és a dir, la producció de vi. Com si la natura no ens hagués donat en l'aigua la beguda més sana de totes, de la qual tots els animals se'n serveixen. Nosaltres, mentre nosaltres obliguem fins i tot les bèsties de càrrega a beure vi. Tant de treball, de neguit i de despesa fa falta per obtenir allò que fa perdre l'home la raó, engendra el deliri, és la causa de milers de crims i té tant d'encís que una gran part de persones no troben a la vida cap altre plaer que no sigui aquest. Per tant, doncs, Plini es mostra una mica crític perquè del vi, com tot, no s'havia d'abusar. I per tant, el que es va crear per, d'alguna manera, baixar les fronteres, no? En una conversa, per baixar una miqueta el grau de repressió, doncs, en algun cas podia portar a l'extrem de la borratxera. Llavors, és interessant d'on ve la paraula vi. Vi en català, vino en castellà, procedeixen de la paraula grega phoinos. Phoinos, amb una ve baixa inicial que estaria molt matisada i que amb el pas del temps s'aniria deixant de pronunciar, és la mateixa arrel de, per exemple, fenici. És una paraula que significa vermell fosc. D'aquí ve phoinos, fenici, i d'aquí també ve, per una pèrdua de sonoritat en aquest so inicial, oinos, que és la paraula que deien els grecs ja a l'època clàssica. Per tant, en el micènic, la paraula vi es deia phoinos, a partir del color vermell fosc que tenia el vi, i es perd aquest so F inicial i queda oinos. D'aquí ve enoteca i enologia, d'aquesta arrel grega. El diftong oi el varia cap a E. I el llatí, la paraula llatina és vinus. I d'on ve vinus? Pues de phoinos també. Aquest so inicial en el llatí no es perd i per tant doncs, es preserva. I per això oinos en grec i vinus en llatí és exactament la mateixa paraula. L'únic que l'evolució les ha distanciat, però realment procedeixen del mateix terme. Llavors, el vi, pels antics, era un element profundament indissociable del que podríem dir el concepte de sofisticació cultural. Si tu volies veure algun líquid amb elegància i demostrant tenir doncs, una certa sofisticació, era el vi. A l'antiguitat, des de l'època egípcia com a mínim, es coneixen dos grans begudes alcohòliques. La cervesa, que no s'assembla gaire a l'actual, i el vi. La cervesa era més espessa, estava menys depurada i sobretot no coneixien el lúpul, per tant el procés de fermentació era molt diferent. La cervesa en el món mesopotàmic és la gran beguda de la sociabilització. En el món mesopotàmic la cervesa es bevia amb una canyeta, perquè com dic és molt espessa, per tant té molta pellofa i no la pots beure amb copa perquè t'atraganteries, i per tant es bevia amb una palleta i es bevia en grup, per tant cadascú tenia la seva palleta i bevien del continent, de la cervesa. Però els romans la cervesa la trobaven que era de germànic, la gran beguda dels germànics. De fet, encara ho és. Els països anglosaxons doncs, són de consum més de cervesa que no pas de vi. I per tant, en el vi ells trobaven l'essència de la grecorromanitat i contraposaven clarament el consum de cervesa al consum del vi. En el món romà, a l'aristocràcia, no bevia cervesa. Per què? Perquè la cervesa es bevia tirat per terra i per tant doncs, feia de bàrbar. En canvi, el vi es veu assegut en cadires, estirats a la cliner i, per tant, fa de civilitzat. I aquesta idea una mica a la civilització moderna, encara no tan radicalitzada no, com els romans, però encara una miqueta funciona. Vull dir, si volem fer un sopar a casa i volem quedar bé, pensem més en el vi que en la cervesa. Evidentment que per aperitiu podràs posar una mica de cervesa, però no et preocupa tant la marca, diguem-ho així. En canvi, el vi sí que preocupa més. Vull dir, un bon vi, un bon celler, una bona tria. Per tant, encara estem una mica condicionats per aquest element. El vi fa més noble
que no pas la cervesa. La cervesa és per l'aperitiu, per la part, diríem, prèvia al menjar, però en el menjar molta gent canvia. No, ja no vull cervesa, ara posen vi. Per tant, doncs, encara aquests condicionants grecoromans formen part de la nostra manera de relacionar-nos i, sobretot, de plantejar els nostres rituals de sociabilització. I per això, com dic, jo crec que hem de retre un homenatge de temps en temps al vi per saber doncs, quin paper ha jugat a la nostra civilització. De fet, el vi apareix en la primera obra de la literatura occidental, que és la Ilíada i l'Odissea. Tant la Ilíada com l'Odissea, els rics beuen vi. Però hi ha un episodi especialment interessant, que és de l'Odissea, quan Ulisses es queda tancat a la cova de Polifem. La manera de sortir de la cova passa pel vi, diguem-ho així, emborratxen a Polifem. És un fragment molt conegut en el que sembla que Polifem, que és un monstre, és un déu, però de categoria monstruosa, doncs no coneixia el vi. I per tant Ulisses li n'ofereix. És la imatge de la civilització i la barbàrie. El cíclop és el bàrbar, desconeix el vi, el civilitzat, que és el grec, coneix el vi i el fa entrar en el seu món. El passatge és molt maco, per tant el llegirem. Diu, Ulisses li va dir, té cíclop, beu vi, doncs ja vas menjar cara humana a fi que sàpigues quina beguda es guardava el nostre vaixell. Per tant, aquí queda clar que el vi l'han portat ells, que el cíclop a la seva cova no en tenia de vi. Diu, te'l duia per oferir una libació en el cas que t'apiadessis de mi i m'enviessis a casa meva, però tu t'enfurismes de manera intolerable, ésser cruel. Així li va dir, i Polifem va prendre el vi i se'l va beure, i li va agradar tant el dolç licor que Polifem va demanar més. Llavors, al final de la història, tots el sabem. Polifem està sumament borratxo a la cova i gràcies a això els grecs el poden deixar sec utilitzant una estaca. Llavors, quin és el crim de Polifem? Per què a Polifem el vi no li ha sentat bé? Doncs perquè on veiem en aquesta figura l'ha begut en solitari. El gran error de Polifem és que no s'ha servit del vi per sociabilitzar. L'altre ús del vi el veiem molt bé a la Ilíada i el veiem després en totes les ceràmiques gregues i pintures romanes que us aniré mostrant. El vi es pren en companyia, amb altra gent. I per tant, doncs, Polifem se'l veu sol, s'emborratxa, tu el veus amb altra gent i d'alguna manera el ritme de beure tots alhora va pautant el ritme d'ingesta i redueix els efectes de la borratxera. Per tant, els bons costums en el consum del vi els tenim en un altre text, que és de la Ilíada, en el que es descriu com preparaven per consumir el vi els nobles aristòcrates mentre estaven a la guerra de Troia. És un text molt maco, que fa referència a un personatge molt transcendent de la Ilíada, que es diu Néstor, el més ancià dels que van anar a combatre a Troia, i veureu que el text que es descriu casa perfectament amb la copa que es mostra en la foto, que és un objecte arqueològic d'època micènica que es troba a Atenes en el Museu Arqueològic Nacional. I diu, el text diu així, Ecameda, que és la serventa de Néstor, va acostar una taula magnífica de peus de bronze, polida, i va posar sobre una plata de bronze una ceba, menjar apropiat per la beguda, mel recent i sagrada farina de flor, a més d'una vella copa guarnida d'auris claus que l'ancià es va portar del seu palau i tenia quatre nanses, cadascuna entre dos coloms d'or, i dues nanses. A un altre ancià li hagués estat difícil moure aquesta copa quan després d'omplir-la es posava a la taula, però Néstor l'aixecava sense esforç. A dins, la dona, que semblava una deessa, els va preparar la beguda. Va vessar vi de prànni, va ratllar formatge de cabra amb un ratllador de bronze, va escampar la barreja amb blanca farina i els va convidar a beure, així que va tenir composta la mixtura. I per tant, doncs dintre d'aquesta copa es va vessar vi que tenia mesclat formatge i una mica de farina de flor. Potser la mescla ens sembla una mica estranya, però els francesos, per exemple, tenen el costum de menjar el formatge al final com a postre amb vi. Per tant, el gust del formatge i del vi sembla que estan units ja des de molt i molt antic. Aquí sembla que ratllaven i posaven el formatge dintre del vi, però vull dir, dintre o al costat, el resultat no deixa de ser el mateix. I també sobta el tema de la ceba. Diu que com a acompanyament pel vi va col·locar en una plata ceba. Per tant, com que el vi és una cosa cultural, els acompanyaments també són culturals. Cada civilització decideix amb què es pren el vi.
El de la ceba ens sembla potser una mica extrem, però segurament algun efecte tenia en qüestió de sabor, a l'hora d'apreciar el sabor del vi. Per tant, el vi és una beguda per compartir. Vull dir, el contrast entre el text de Polifem, que acaba en borratxera i en ceguera, mai millor dit, perquè el deixen sec, doncs es contrasta molt bé amb aquest altre relat de sociabilització en què el vi es prepara curosament i és compartit entre Néstor i els seus convidats. Però també té un horari. De fet, encara nosaltres això també ho mantenim. Hi ha un horari per beure. Queda lleig aixecar-te a les 8 del matí i beure alcohol. El xiu era ben antic, també. L'horari de beure era a la nit. Quan un cop acabada la jornada laboral, diguem-ho així, doncs els aristòcrates es reunien a casa, sopaven i en el context del sopar es bevia vi. Per tant, tota aquella gent que bevia vi fora d'aquests horaris, doncs ho estava fent, doncs desnaturalitzava el sentit de beure el vi, perquè el vi, com dic, està fet per prendre's en companyia i en certs moments del dia. De fet, hi ha una altra anècdota que expliquen els antics, que té a veure amb el petó que ens donem a la galta. Saludar-se amb un petó a la galta, deien els antics, ho diu Plini, que ho van inventar els romans per, d'aquesta manera, poder olorar dissimuladament la boca de les seves dones de la família i poder saber si en algun moment del dia doncs, havien begut vi. Per tant, és una manera d'apropar-se doncs, a la boca de les senyores i olorar si han begut o no han consumit vi abans del sopar. I a més, també el vi té la seva postura. El vi s'ha de prendre ajagut. Els germànics sembla que bevien la cervesa tirats per terra. Per un romà, menjar per terra, això que fem ara del pícnic, no era digne. Un romà seu, i seu en la major dignitat possible. Les dones, normalment, en cadira. Després, amb el temps, això anirà canviant. Però les dones seuen en una cadira i els homes s'estiren a la cliner, com veieu en aquesta imatge. Per tant, doncs, el vi és molt més que el consum de l'alcohol. Té unes normes, té uns procediments, té uns horaris. I això per què? Doncs perquè s'ha agafat com a símbol de la civilització cultural. I per tant, també es critica quan tot això no serveix per el que hauria de servir, que és per relacionar-se amb un grau d'amistat. I per tant, es critica a l'excés, igual que Polifem, que acaba borratxo. Plini el Vell, per exemple, diu això. Diu, el vi és d'una natura tal que begut escalfa per dins els membres i aplicat per fora com a al·lusió el refreda. No serà doncs sobrer recordar aquí allò que Andròcides, home il·lustre, per la seva saviesa, va escriure Alexandre el Gran, recriminant-li la seva manca de moderació amb el vi. Quan et disposis a beure vi, recorda que estàs bevent la sang de la terra. La cicuta és un verí per a l'home, el vi per a la cicuta. Si ell hagués parat atenció a aquests consells, segurament no hauria assassinat, en estat d'embriaguesa, els seus amics, de manera que amb raó es pot dir que no hi ha res més útil que el vi per a les forces del cos, ni tampoc res més perniciós amb els plaers quan manca la mesura. Per tant, el vi tenia també els seus límits. Acabarem llegint un text també molt simpàtic que parla una miqueta d'això, quins són els límits a l'hora d'ingerir vi. I quin és el crim que es critica aquí veladament a Alexandre el Gran? Que no el mesclava amb aigua. Els grecs i els romans mesclaven el vi amb aigua perquè, de fet, no el podien envellir massa temps. Com que tampoc coneixien doncs, els procediments moderns per envellir el vi s'avinagrava si es deixava doncs, massa temps a les bodegues. I, per tant, l'única manera de prendre'l quan encara no havia passat l'any de l'embotellament. Això feia que tinguessin doncs, una alta graduació. Solució, tirar-li aigua, d'aquesta manera rebaixaven l'alcoholisme del vi. Els macedonis bevien vi pur, en estat pur, i per tant això significa que bevent molt menys, doncs segurament s'embriagaven amb més facilitat. I això és en realitat el que veladament se'ls critica. També hi ha bàrbars bevent vi, i com que desconeixen els bons costums, també són motiu de crítica. I hi ha una frase amb la qual també podria haver jo començat aquesta conferència, allò de Nunges Vivendum, l'altra frase famosa que suposo que tots coneixeu molt més que l'altra, és la de In vino veritas. En el vi, la veritat. Aquesta frase també és de Plini el Vell, que la recull en un passatge sense voler realment fer una sentència. La sentència ha sorgit després, quan ha llegit la gent aquest text i ha dit quanta raó té Plini. Diu un, quan ha begut tant com ha menjat, rep, d'acord amb la llei de concurs, el premi de la borratxera. Un altre beu tantes copes com punts ha tret amb el dau. Aleshores els ulls àvids desitgen la dona casada i els ulls pesats del marit deixen fer.
Aleshores es revelen els secrets de l'esperit, altres pronuncien verbalment els seus testaments, altres amollen paraules que els costaran la vida i regloten mots per la gola sense poder-los contenir. Quants han mort d'aquesta manera? Amb raó, el poble imputa la veritat al vi. Referint-se als efectes del vi, doncs, la desinhibició sexual, el parlar més del conte, en el cas concret d'aquest text, criticar l'Estat. Plini escriu en època imperial, segons quins emperadors, segons quines crítiques no es podien fer. I no servia d'excusa, és que m'havia pres una copa de més. Per tant, acaba per això que diu, quants han mort d'aquesta manera? A més, el vi produeix un efecte natural, també, que és aquesta desinhibició en el comportament, que normalment comporta els crits, el riure desmesurat, no? Llavors, us he posat aquesta imatge que és molt divertida, perquè es veu un conjunt de comensals, se'ls veu així com molt animats, molta matxacada, estan fent cridòria, estan fent bassarda. I fixeu-vos que els esclaus acuden, perquè les cases romanes limitaven amb altres cases, no? Per tant, acuden al centre, es veu el crater, es veu el servei del vi, i estan com demanant silenci. L'esclau que queda amb la cama estirada, que és aquest d'aquí, veieu, que té el dit a la boca. I llavors, a sobre d'aquests esclaus es llegeix Silentium dormiant tauri, silenci que estan dormint els braus. Clar, aquest mosaic és un exemple que pot ser simplement anecdòtic, però sembla que seria una frase per fer callar la gent. Silenci, que estan dormint els braus, doncs seria una frase com ara silenci que dormen, no? Podríem dir-ho així, la gent. Per tant, doncs, bueno, sembla que era una frase per dintre d'aquest consum del vi que incitava a baixar una miqueta el nivell de la conversa. Ara, per què el vi es va imposar d'aquesta manera tan, diríem, aclaparadora en tot el context mediterrani? Perquè en el món antic hi havia moltes civilitzacions en el context mediterrani. Tenim els celtes, tenim els ibers, tenim els etruscs, tenim els púnics, tenim els grecs, tenim els romans. Per tant, per què el vi va aconseguir seduir a totes aquestes civilitzacions? I avui dia podem dir que tots en general som una civilització encara de vi. Doncs perquè rere el vi també hi havia connotacions religioses que realment són les que van permetre la difusió del vi més enllà de les seves fronteres originals. És a dir, el vi no es va veure, no es va difondre per poder-se emborratxar, el vi va començar a consumir-se perquè s'entenia que era una beguda divina, una beguda sagrada. I per què? Doncs per dos motius. Primer, pel color del vi, ja ho hem vist, foinós, vermell fosc, és pel color que té. Els antics pensaven en molts productes, en molts objectes del seu dia a dia, que la forma o el color d'aquests productes, d'aquests aliments, produïen al cos de qui el consumia un efecte estimulant en relació a aquestes parts del cos. Per exemple, el menjar eròtic. Des d'època molt antiga, doncs, certs productes que tenien doncs, la forma del membre masculí o la forma de la sexe femení, doncs, eren menjats doncs, perquè d'alguna manera es pensava que estimulava doncs, aquestes parts del cos. Per exemple, l'enciam. L'enciam a Egipte era d'unes dimensions espectaculars, hi havia enciams gegants, i l'enciam, quan el talla, es deixa anar un líquid que la gent doncs, pensava que era semblant al semen. Per tant, molts homes menjaven enciam per tenir major capacitat sexual. La pastanaga, tres quarts del mateix, la pastanaga té la forma, té el color del membre masculí, per tant, la gent pensava que menjar molta pastanaga tindria major capacitat sexual. Quines proves mèdiques o científiques hi havia al darrere? Cap ni una, absolutament cap ni una. Però la gent s'ho creia i mira, tampoc no feia mal a ningú, avui menjant pastanaga. Per tant, el vi és el color de la sang. Per tant, la gent pensava que doncs, bevent vi doncs, no et moriries, diguem-ho així. Ajudaria la sang a ser més perduradora, a ser eterna. I després també perquè el propi creixement, el propi cicle vital de la vinya doncs, fa pensar en que el vi coneix els secrets de la vida i de la mort, que el vi és capaç d'ajudar allò que està mort a reviure. Perquè un cep de vinya, després de la verema, queda com molt, perd totes les flors, queda com mort, per tant, té un aspecte molt, molt trist. Ara, quan ja comença a rebrotar,
però realment meravellava els antics veure una cosa que semblava absolutament morta, abandonada, doncs en un moment determinat de l'any ells entenien que gràcies a les oracions, gràcies a la voluntat dels déus, etc., doncs rebrotava i allò que semblava mort renaixia. Per tant, entenien que el líquid que s'estreia d'aquest arbust, diguem-ho així, doncs podia contenir el secret que permetia a la planta morir i renéixer cada any. Per tant, a més de fer sang, doncs entenien que el vi coneixia el secret de l'eternitat. En el món occidental, aquesta religiositat va quedar molt associada amb el patró del vi, que és un déu simpàtic que es diu Dionís. Els grecs li van posar Dionís, un rei que ells imaginaven que venia de l'Índia, que havia arribat amb un gran seguici des de la Índia. En el món romà, aquest Dionís era Baco, la divinitat que els romans ja tenien abans de l'arribada dels grecs i que van sincretitzar. Per tant, Dionís i Baco són els patrons indiscutibles del vi en tot el Mediterrani. I de fet, doncs, ells a través dels cultes van introduir el consum del vi i també aquests conceptes, diríem, socials de consum del vi dintre d'unes pautes i d'unes normes de sociabilitat. I fins i tot el consum del vi va donar lloc a unes festes que encara avui dia, ves per on, doncs celebrem. La festa més important que es feia, o una de les festes més importants, era el 23 d'abril, les Vinalia Priora. Estaven dedicades al déu Vinus, un déu que en realitat doncs, és un déu molt arcaic i que desapareix aviat, no? Pues substituït per Baco, i que consistia en obrir algunes de les àmfores del vi que s'havia envasat amb l'última verema i tastar-les. Tastar-les per veure si el procés d'envelliment estava anant correctament. Per tant, com que a l'octubre més o menys es feia la verema i s'envasaven, doncs havien passat uns 6 mesos, una miqueta més de 6 mesos, i tastaven els vins joves. A partir d'aquí doncs ja començaven a embotellar-los i a distribuir-los. Clar, aquesta festa del 23 d'abril ens sona a nosaltres. Nosaltres la celebrem avui dia, però la celebrem sota una forma diferent, que és Sant Jordi. I a Sant Jordi no tastem vi, regalem roses. I per què aquesta transferència del dia del vi al vi de la rosa? Doncs fixeu-vos la divinitat a la que estava consagrada aquesta celebració, Vinus, el déu Vinus. En l'època imperial, el déu Vinus segurament ja no era conegut, perquè el déu del vi en l'època imperial, sense dubte, és Baco. Per tant, és molt fàcil passar de Vinus, un déu desconegut, a Venus, una deessa de l'amor. I per tant, nosaltres el que celebrem és aquesta transposició del sentit original de la festa, una festa en honor del vi, a una festa en honor de Venus, la deessa de l'amor. I el vi, dintre del tema de l'amor, també té una dimensió molt important que jo no he volgut tocar, però el vi també té una càrrega d'erotisme, s'utilitza per la seducció, s'utilitza per atreure l'estimada doncs, cap a tu, per fer-te més agradable en el seu tracte, i per tant doncs, vi i seducció en el món antic també estaven profundament units. I és molt fàcil, és una lletra el que canvia, de Vinus a Venus, per tant li canviem el sentit de la festa, i avui dia doncs, tenim una festa que sense voler està rememorant aquesta Vinalia Priora. I el tema de la rosa també es podria explicar pel fet de que també els romans, com es fa encara avui dia en molts llocs, posaven rosers a les vinyes, perquè per atreure els insectes, doncs la rosa amb el seu aroma els atreu i per tant la vinya resisteix millor els atacs d'aquests insectes que poden causar mal a la producció de la vinya. Per tant, els rosers i el vi també estaven associats d'alguna manera ja en el món romà i per tant doncs, va ser molt fàcil canviar el sentit de la festa, del Vinus a Venus, deessa de l'amor i a més patrona de la rosa. L'altra festa és el 19 d'agost. Hi ha moltes comunitats, molts pobles que fan les festes a l'agost. Moltes festes majors es fan a l'agost. Simplement és un record d'aquesta vinària rústica que commemorava la preparació per a la verema.
I després la festa amb la qual es clausurava el cicle de Verema, que era la Meditrinàlia, que també està dedicada a una divinitat antiga, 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 molt abans que arribessin els grecs amb els seus déus antropomorfs, que es deia Meditrina, que era la patrona de la collita. Per tant, en el món del vi se celebraven els tres moments culminants. Per ordre, diríem, la preparació per la Verema, després de la Verema i el moment en què el vi ja es pot començar a comercialitzar. És un calendari pautat, entre altres coses, per al cicle del vi. Hi ha tres grans festes en aquest calendari romà que tenen a veure amb el cicle del vi. Els poetes, hi ha molta literatura poètica sobre el vi, també van retre homenatge al vi i sobretot a l'associació entre els déus com a patrons del vi. Llavors, en relació amb aquesta festa que se celebrava el 19 d'agost, el patró de la qual el déu Júpiter, senyor del cel, per tant, el que s'està demanant a Júpiter és que ara que comença el cicle de la Verema, que no plogui, que no hi hagi pedregada, que no hi hagi cap desgràcia climàtica que arruïni la collita. Doncs bé, en relació amb aquesta festa, Ovidi en els seus Fastos la celebra amb aquests versos tan macos, diu: havia arribat la tardor tacada pel suc del raïm trepitjat. Amb justícia rep Júpiter l'ofrena del vi que li és degut. Vet aquí el motiu pel qual aquest dia rep el nom de Vinàlia. Júpiter el reivindica i es complau que hom l'inclogui entre les seves festes. I per què aquest aspecte religiós en el món grecorromà? Doncs perquè vam dir que en l'origen el vi va ser concebut com un element sagrat. El consum de vi no es va fer pel banquet, sinó que es va inventar pels funerals. I tenim constància d'això en el que seria una de les documentacions més antigues de producció de vi en tot el món, que es troba al Caucas. Avui dia els armenis i els georgians estan molt barallats sobre on hi ha l'origen del vi. De fet, ells, els armenis, reivindiquen que és aquí, en aquesta imatge que us ensenyo, la cova d'Areni, més o menys 5.000 anys abans de Crist, i en canvi els georgians reivindiquen que és en un altre lloc, en el seu territori. Clar, en el fons, l'origen del vi és caucàsic. Per tant, la regió que va donar lloc al vi és el Caucas. La mala sort ha volgut que avui dia el Caucas estigui dividit entre Armènia, Geòrgia i Azerbaijan, de manera que es barallen els uns i els altres per tenir la primacia en aquest procés. Però si mirem el punt geogràfic, i aquí veieu doncs els jaciments... L'altre, perdó. Aquí veieu els jaciments més importants, doncs és el Caucas, dona igual Geòrgia, dona igual Armènia, el vi va néixer en aquesta regió. Per què? Doncs perquè aquí va ser el lloc on va aparèixer la vitis vinífera. De la vinya hi ha bàsicament dos espècies, la silvestre, que és molt abundant, que es coneixia per tot el Mediterrani, però que només la pots menjar, no pot fer vi, no té sucre. Per tant, no pot fer vi. En canvi, l'espècie que sí es pot fer vi és la vitis silvestre i aquesta doncs, està bàsicament a la regió del Caucas. Aleshores, els antics, per exemple, aquí a la cova d'Areni, el que van fer va ser aprofitar el microclima d'algunes coves que el feien especialment apte per a la maceració del vi i relacionar-lo amb l'element funerari. I per tant, a les coves en què podien produir vi, enterraven a la seva gent i feien rituals funeraris de consum de vi com a celebració de la mort del difunt. Per això les tombes estan envoltades per àmfores. Ara, avui dia les tombes les han enretirat, els cossos estan enretirats i només veiem les àmfores del vi. Segurament els cossos també estaven dipositats en l'interior d'àmfores buides. Llavors, per què aquesta abundància de recipients per contenir i recipients per enterrar? Doncs per on dic, hi havia una associació de l'eternitat amb el consum del vi. El difunt el dipositaven en aquesta cova, l'enterraven i aleshores la gent que assistia bevia vi d'aquestes àmfores. I el vi, assimilat amb la sang, doncs s'entenia que donava l'eternitat a aquesta ànima. Per tant, això demostra que en els 5.000 abans de Crist ja existia una consciència de vida en el més enllà, d'un canvi, diríem, de nivell, el pla material o el pla terrenal, el pla celestial. I la manera per arribar-hi era el consum del vi.
Com dic, la cova és molt interessant perquè demostra una associació dels dos usos, la part de funerària i la part de la producció del vi. I per tant, aquestes concepcions de vida més enllà doncs les tenim molt difoses pel Mediterrani. En el món egipci tenim Osiris, un déu que mor i ressuscita, associat amb la vinya també, amb el vi. En el cristianisme, el vi s'associa amb la passió de Jesús, l'Eucaristia l'associa amb la sang de Jesús i també és entès com a aquesta beguda mística que doncs, permet la resurrecció. Per tant, no ens ha d'estranyar que hagi tingut una difusió tan mediterrània. Des d'aquesta zona original en la qual doncs, apareix el vi, que seria Geòrgia, es desplaça a Àsia Menor, la ciutat de Çatalhöyük, a Turquia, una de les primeres ciutats del món, i des d'aquí es difon ja per el Pròxim Orient Antic. Sembla que el primer destí seria Egipte. Des d'Egipte passa al Llevant Siriopalestí i realment serà des de Fenícia, des d'on realment aquest vi es distribueixi per tot el món. Aquí hi ha jaciments en el Mediterrani i en la zona del Pròxim Orient Antic que demostren tenir consum del vi en èpoques neolítiques, per tant, des dels 5.000 abans de Crist. Llavors, el principal actor en aquesta difusió, com dic, van ser els fenicis. Els fenicis que pel seu contacte amb Egipte, en el Líban, doncs van tenir un coneixement antic del vi. Però en la seva feina, evidentment, van ser ajudats pels grecs. Llavors, a partir dels estudis que s'han fet, per exemple, a la península Ibèrica, hi ha espècies, sobretot de vi blanc, que sembla que són d'origen fenici. Per tant, arribarien per la ruta sud. I aquí tindríem, bueno, després ho veureu, aquí hi ha un mapa de distribució del vi a l'antiguitat. Si relacionem aquests jaciments amb les rutes de colonització que veiem aquí, doncs veiem que els jaciments que estan més al sud, evidentment, tenen el vi, contenen vi que va arribar per la ruta fenícia. Per tant, l'introductor de la vinya hem d'imaginar que van ser els fenicis. En canvi, els jaciments que estan més allunyats d'aquesta zona d'influència fenícia, doncs podem imaginar que el vi va arribar per la ruta grega, des d'Empúries, a l'Ebre, etc. Per tant, abans es deia que el vi a la península Ibèrica el van portar els grecs, perquè valoritzàvem la importància d'Empúries. Però avui dia sembla que la ruta és més híbrida. També aquesta diríem, divisió de rols també s'aplica ara a l'oli, que també se'ns deia antigament, que venia bàsicament a partir dels grecs, i que ara també es planteja que també podria haver estat introduït en algunes zones de la península Ibèrica pels fenicis. Per tant, els difusors serien grecs i fenicis. Els fenicis van utilitzar la ruta sud, que era la seva, els grecs van utilitzar la ruta nord des de Marsella, que seria la seva. Aquí veiem en l'imatge una de les dels centres de producció de vi relacionats amb el món fenici, que seria el de Cadis, l'antiga Gadir. Aquí veieu que hi ha els cups, és a dir, els llocs on es premsa la vinya, amb l'acció de l'ésser humà, és a dir, trepitjant el raïm, i aquest líquid es canalitza, gràcies al pendent que té aquest espai, es canalitza a través d'aquí d'aquest mur, passa per sota, i aquí veieu la sortida que dona doncs, al recipient d'emmagatzematge, el que es diu el lacus vinarius. Per tant, doncs, aquests cups, aquests centres per a la producció de vi, es daten al segle IV, tercer abans de Crist, estan a la zona del Castillonia Blanca, que és la zona on realment hi ha la colònia fenícia de la ciutat de Cadis, i per tant hem d'imaginar que serien, doncs, respondria a una tradició que remunta de molt abans. Seria, per tant, la primera introducció del vi. Bé, aquests fenicis i aquests grecs també van introduir el concepte d'emparrar el vi, la vinya, emparrar la vinya, perdó. L'emparrament és antic, el trobem ja, per exemple, en els relleus assiris, on espero que es pugui veure bé a la imatge, però per això he posat aquest dibuix. Veieu que la vinya s'emparra en arbres que permetin doncs, el seu desenvolupament. Aquest emparrament també el documentem a Montromà. En el Montromà tenim un mosaic que veurem després, que és de Mèrida, que és el mosaic de la Verema, i veureu que hi ha doncs, aquest emparrament del vi. També el veiem, per exemple, en aquesta bonica pintura de Pompeia, que ens mostra el Vesuvi abans de l'erupció, abans de la fatídica erupció del Vesuvi. I veiem que tot el que seria el vessant del Vesuvi estava ple de vinyes. Veieu les parres, aquí baix es poden intuir les parres.
El Vesuvi està en una zona que és tremendament volcànica, per tant els terres estan plens de materials volcànics com el potassi, els fosfats, que són tremendament fèrtils. I a més fan un raïm especialment bo. Bueno, raïm i tot el que li posis, perquè avui dia també es fa un tipus de tomàquet que és específic d'aquesta zona, que és amb el qual es fa doncs, la salsa de tomàquet per la pasta de la zona de Pompeia, que és estupendo. Vull dir, és una terra especialment bona. I per tant, els vins de la Campània, que figuraven entre els més bons de tot el Mediterrani, s'aprofitaven d'aquesta circumstància física. I per això doncs, Pompeia, Herculà, les ciutats de l'entorn, doncs, vivien bàsicament del conreu del vi en els vessants del Vesuvi. Bé, l'emparrament és una tècnica que permet un desenvolupament més gran de la vinya, però sobretot també permet una maduració més homogènia del raïm, perquè doncs, penja de manera molt més estesa i això permet que el sol arribi d'una manera més o menys homogènia en aquest raïm. I també gràcies a l'emparrament tenim una frase que mai diríeu, primer que és romana i segona que ve d'això. Pirum nomulmum accedas si copies pira. És a dir, peres, si vols peres no les demanis a l'om. En castellà, si quieres peres no se las pidas a l'olmo. Per què aquesta frase? Doncs perquè els romans tenien el costum d'emparrar precisament amb l'om, amb l'olmo. I aleshores, si tu volies peres, no es trobaries en un om. En un om trobaries vinya. Fent una frase una mica així rebuscada, els romans el que venien a dir és això, que l'om és especialment bo per emparrar-lo amb la vinya. I per això l'om que no té fruita, en el pensament romà, gràcies a l'emparrament, sí que en tenia. Era la vinya. Llavors veiem que efectivament els romans, en aquest museu molt maco que és d'un mausoleu imperial de Roma del segle IV, veiem com aprofitaven els arbres doncs, per emparrar les vinyes. Bé, aquí tenim un altre text de Plini el Vell que explica no? Pues també que és molt important emparrar la vinya perquè això ajuda doncs, al correcte desenvolupament i parla especialment dels pollancres com a arbre especial, el xopo, que és especialment interessant doncs, per emparrar. Bé, després un altre aspecte interessant és que el vi va ser molt important en la producció romana, de fet era el vi romà doncs era, es produïa per tot arreu, fins i tot en regions en la que no eren les més òptimes pel conreu del vi, però gràcies doncs, a la importància que tenia es conreava per arreu, però en règim de policultiu les més de les vegades. I per tant, acostumem a trobar la vinya associada a l'olivera. Ara us ensenyo dos mosaics que venen del nord d'Àfrica, estan al Museu del Bardo, i en ells es veu sempre l'olivera que crida més atenció, però doncs, entre les oliveres veieu que hi ha les parres, està emparrat en aquesta forma circular, que devia ser típica de la zona on es va fer aquest mosaic. Aquest és un exemple i aquest és l'altre. Aquí veieu l'olivera, de fet estan recollint l'oliva, i aquí veieu doncs, el procés de barema, per tant, l'associació dels dos conreus associats al gènere de vida aristocràtic. Vull dir, per tant, moltes d'aquestes viles produirien en règim de policultiu i realment es dedicarien al conreu d'ambdós productes. Bé, la veritat és que no vull aquí fer una classe magistral sobre el procediment de recol·lecció i preparació de vi, perquè a més tampoc no en tinc els coneixements, però sí que aprofitant les imatges que tenim, arqueològiques, mosaics, relleus, pintures i de més, i alguna reconstrucció que s'ha fet, com pot ser la de la cel·la binària de Teià, doncs sí que us vull ensenyar com a mínim com gràcies a aquestes peces arqueològiques podem tenir un coneixement de com ho feien els antics i que a més, si no estiguéssim en una època de mecanització tan extrema, doncs veuríem que es feia com fins ara. Fins fa 50 anys, abans que les màquines introduïssin al camp, doncs tot es feia exactament igual, o més o menys igual, a com ho feien els nostres ancestres. Un detall curiós és que en molts dels relleus, mosaics o pintures que els romans utilitzaven per expressar aquestes tasques de la vida quotidiana, no acostumaven a posar els operaris, no acostumen a sortir els operaris. Els romans valoraven molt el tema artesanal. El treballar amb les mans per ells era molt digne. Però l'operari en si ja no tant.
L'operari en si, en la mentalitat aristocràtica, era un mercenari que posava la seva força de treball al servei de l'altre en canvi d'un sou. I per tant, curiosament, quan representen escenes de treball artesanal, dibuixen aquesta mena de cupidons, d'erotes, que són més macos, que són més agradables a la vista i que fan com més noble l'ofici. I per tant, no s'acostumen a trobar operaris en aquests relleus, sinó que el que veiem són aquests erotes fent les feines d'aquests operaris. Llavors aquí veieu un que està armat del ganivet, el veieu aquí, surt per sota de la vinya, el ganivet, bueno, l'eina que serveix per tallar el raïm té aquesta forma i per tant, doncs, bueno, doncs és més o menys la mateixa que es fa servir per la recol·lecció manual del raïm encara avui dia. Llavors tot començava per la recol·lecció de la vinya, es recollia a mà, per tant una feina costosa, complicada, perquè s'ha d'agafar pues, grapat a grapat. Tenim un mosaic molt maco, que és el mosaic de la Verema de Mèrida, en el qual es veu una mica la combinació de les fases, es veu el crater que fa al·lusió al consum del vi, es veuen aquests erotes. Els erotes a vegades porten ales i a vegades no, però no deixen de ser petits nens. Doncs veiem que estan recuperant el vi i aquí en el centre uns adults estan trepitjant el vi que surt doncs, per aquestes conduccions vers les ànfores en què s'envasarà. Una altra representació molt maca és la, com deia, la del mausoleu de Santa Costanza, en la qual veiem doncs, les diferents fases de la verema. Primer s'està collint, després es transporta i un cop arribat doncs, al celler es trepitja, es premsa. Normalment a la primera premsa la feien nens perquè el seu pes és menor i per tant això feia que no s'esclafés tant el raïm i que per exemple els pinyons del raïm no es xafessin i amarguessin el gust del vi. I per tant els vins de bona qualitat eren els de la primera premsada i aquesta es feia, com dic, amb l'ajuda de nens. Un cop recollit aquest vi, entraven en el cup els més adults, homes i dones, i per tant doncs, amb el seu major pes feien, diríem així, una segona premsada. Aquest vi era igualment bo, però el de primera premsada es considerava que era bastant millor. Perquè penseu que aquí al cup va parar el raïm, va parar també doncs, la branqueta, les fulles, els pàmpols de la vinya, i per tant en el procés de premsar tot això queda aixafat. I per tant doncs, aquestes parts més vegetals poden donar una certa amargor al vi, o almenys un gust diferent. Era una jornada festiva, aquesta de la verema, per diversos motius. Primer, perquè si el vi era bo es vendria un preu extraordinari, per tant, doncs, sempre és un motiu d'alegria doncs, estar treballant sabent que compensarà econòmicament. Però també perquè era una festa religiosa, era una festa en la que els déus t'havien permès fer la verema, estaves fent un líquid que era el líquid del déu Dionís, per tant, un líquid sagrat, i per tant tot tenia una certa alegria. D'aquí que en aquesta placa de terracota molt maca, decorada, pintada, doncs veiem una mica aquesta idea de l'alegria. Els nois joves que estan trepitjant el raïm en el cup, altres nois que estan tocant la flauta doble, que és la flauta típica grega, però una flauta que sobretot s'utilitza en rituals sagrats, és a dir, processons funeràries principalment, processons religioses, perdó, principalment. I després veiem aquest personatge que front a la joventut d'aquests tres té un aire una miqueta més ancià, fins i tot té un aire una mica més de sàtir. Realment el déu Dionís, que és un noi jove com Apolo, un noi jove de la seva plenitud, tenia com a servidors prioritaris els sàtirs, que ja no eren exactament el prototipus apolini del déu grec. Acostuma a ser una persona d'una mica més edat, amb una barba, una mica així salvatge, amb una mirada també una mica tèrbola, representa doncs, una mica això, la bogeria que va associada al consum exagerat de vi. Normalment estan nusos i normalment se'ls associa amb episodis d'escàndols sexuals. Per tant, és possible que aquest personatge faci referència, com dic, al tema dels sàtirs. Una altra opció per premsar el vi, doncs, en lloc de fer-ho en el cup, és utilitzar premses.
Aquestes premses es feien servir tant per l'oli com pel vi i el que produïen eren vins ja d'una qualitat menor. D'alguna manera, del que es tractava aquí era d'aprofitar al màxim el tema de la, diguem, de la collita i, per tant, es feien diferents games de vi. Quan ja no podia sortir més vi del premsat humà, diguem-ho així, tu podies, si volies, continuar intentant treure vi, però aleshores havies d'aplicar una força mecànica. I això es feia mitjançant el torculari. El torculari té un funcionament molt senzill, és una premsa de torsió i, per tant, doncs, tu poses a sota del torculari, d'aquesta peça, que és la que fa de pressió, doncs poses aquestes restes que han quedat en el cub després de la trepitjada i, aleshores, produint tensió, per diferents mecanismes, veurem que n'hi ha dos, un tipus, diríem, cargol i un altre més per pressió d'enrotllar en una corda, doncs acumules pressió sobre el cub i el líquid sobresurt, el líquid resultant sobresurt per aquí i el pots emmagatzemar en aquests recipients. Tenim, per tant, diverses imatges de lo que seria aquest procediment. Aquí veieu el mateix, la pressió que s'exerceix, doncs, apretant cada vegada més, estretant cada vegada més la posició horitzontal d'aquest eix, doncs el que fa és que per sota s'escoli aquest líquid premsat i pugui ser recollit en dipòsit. Per tant, el torculari és també una eina que trobem documentada en mosaics i en escenes d'aquesta activitat. Llavors, un cop el vi està recollit en els dipòsits, doncs es pot traslladar a les àmfores i s'emmagatzema. Com dic, el vi normalment no es deixava envellir massa perquè no es podien aplicar les tècniques modernes i, per tant, s'avinagrava i es consumia, per tant, una mica com el vi francès aquest que li diuen el Beaujolais, que és un vi que es consum en el termini d'un any, més o menys. Bé, aleshores, l'envelliment es feia normalment en àmfores que en molts casos estaven soterrades a la terra per garantir unes condicions de frescor més òptimes. Un dels millors exemples, o com a mínim un dels més coneguts, és aquest de Boscorreale, que és una vila al costat de Pompeia, va quedar també soterrada sota la lava del Vesuvi i, per tant, doncs, quan es va excavar es va poder trobar tot en un perfecte estat. Aquí teniu les àmfores soterrades. Aquesta vila és interessant perquè ens mostra que també era una vila de policultiu. A partir dels motlles que es van fer de les arrels solidificades per l'erupció, s'ha pogut veure que és el que conreaven i, per tant, s'ha vist que una bona part era vinya. Però a partir de la manufactura que es feia en aquesta vila, podem veure que hi ha tres zones. Hi ha una zona per al cereal, que seria l'era, per avantar el cereal i poder separar el gra de la palla. Per tant, aquí feien cereal, probablement també feien farina. Després, aquí hi ha tota la zona de premses i a partir dels tipus de premses s'ha pogut veure que les tenien pel vi i també les tenien per l'oli, per tant, també feien oli. I aquesta zona a l'aire lliure, completament oberta, que és aquesta, veieu la imatge, seria per l'envelliment del vi. Per tant, aquesta vila, que no és tampoc d'unes dimensions exagerades, doncs veiem que es practicava el que dèiem abans, el policultiu, la triada mediterrània, el cereal, la vinya i l'olivera. Però sobretot és la cel·la binària de Tallà, que està aquí a la vora, i és un exemple bastant interessant de manufactura del vi, el que ens dona unes pistes més interessants per veure aquest procés de fabricació del vi i d'emmagatzematge. És una cel·la que es pot visitar, no sé si heu fet la visita mai, es pot visitar i la recomano vivament, perquè està molt ben indicat tot i tenen uns cartells que són molt didàctics i per tant pots fer tot el recorregut del procés amb moltíssima facilitat. Per tant, aquí veieu les dependències, aquestes serien les dependències del torculari per fer la premsa i després veiem els espais per a l'emmagatzematge. Aquest seria el lacus binarius, que serviria per al primer emmagatzematge i després es traspassava les àmfores i aquí s'envellia. Per tant, pots veure totes aquestes estances. Fins i tot hi havia un projecte, que crec que ara ja no tenen en marxa, de produir vinyes, a partir de vinyes doncs, tractades a la manera dels antics, doncs produir el vi
doncs, utilitzant el raïm d'aquestes pròpies vinyes. Per tant, és un projecte molt interessant que tant de bo doncs, tiri endavant perquè donaria un sentit molt original a aquest jaciment. Aquesta és l'entrada, aquest és el conjunt, el que es veu bàsicament i el que s'ha reconstruït d'una manera extraordinària és el tema dels torcularis, es poden veure molt bé i es poden veure els diferents sistemes, a més, per aplicar torsió sobre l'eix. Aquestes serien les zones per al cup, per a la producció del vi, per al prensatge del vi. Podeu veure doncs, bueno, una mica que estaven revestides d'un paviment de signinum. El paviment de signinum és morter de calç amb molta ceràmica triturada. Això impedeix la filtració del líquid cap al subsol, la ceràmica aïlla, i per tant doncs, fa completament impermeable aquest paviment. A partir d'aquí veieu com hi ha la sortida, el vi, a mesura que el líquid es va desprenent, doncs es va canalitzant i es porta cap als recipients de recollida. I un detall molt interessant que han pogut fer en aquest dibuix, que trobem, però tampoc no massa, en alguna reproducció de mosaics o de pintura antiga, és que, clar, és molt fàcil relliscar dintre dels cups. Per tant, una relliscada no només pot ser mortal, sinó que també pot tenir efectes innecessaris en el sentit que produeix de sobte una gran pressió sobre el raïm i per tant xafa tot el que no és pròpiament el raïm. Per tant, de la viga penjaven unes cordes i la gent estava prensant amb una certa alegria, però agafat a la corda per evitar caure i patinar i fer-te mal. I aquest detall m'ha agradat, quan sempre que he visitat la cel·la, doncs aquest panell el trobo especialment útil perquè ens posa les imatges en allò que estem veient i a més amb una gran correcció. Aquests són els torcularis des de la vista lateral, per tant, aquí veieu el cilindre de pressió, aquí veuríeu, a sota és on s'introdueix doncs, el raïm i per tant, doncs, aplicant amb aquest eix horitzontal, aplicant pressió sobre el cilindre, s'escola doncs, el vi i és recollit en els recipients pertinents. Aquí veieu una reconstrucció també molt maca, són dos grans torcularis, llavors l'un l'han reproduït amb el sistema de cargol i l'altre amb un sistema de pressió per corda. Aquí veieu les parts d'aquest torcolari, per tant, doncs, com dic, és bàsicament un eix horitzontal amb unes balanceres que ajuden a controlar-lo i a que agafi l'alçada idònia, que fan que l'eix quedi doncs, atrapat en un dels seus extrems i llavors sobre l'altre s'exerceix la pressió. Per tant, doncs, a mesura que es va fent pressió en aquest eix perquè baixi, doncs això provoca la tensió en el cilindre i això és el que fa que premsi el producte. Llavors, hi ha dues maneres d'aplicar tensió o pressió sobre l'eix. Un és amb aquest sistema molt elaborat perquè exigeix que dintre de l'eix s'hagi fet tot un disseny que permeti doncs, que, com si fos un llevataps, que a mesura que vas doncs, enroscant el cargol, doncs l'eix vagi baixant, vagi seguint doncs, tot el procés. Per tant, és el més elaborat, el més complicat. Potser és més fàcil l'altre, que l'únic que s'exigeix és una soga que es va enrotllant a mesura que vas doncs, girant l'eix, es va enrotllant i a mesura que es va enrotllant doncs, va fent baixar. El que pot passar és que la soga peti per l'excessiva pressió. Per tant, tots dos sistemes tenen el seu problema. L'un és més complicat, l'altre és més fàcil, però potser el primer és més segur i el segon dona més de problemes quan la soga està excessivament gastada. I després aquest vi premsat anava a aquest lacus vinarius, que seria el lloc en el que primer es deixava reposar. El reposar es feia bàsicament no tant perquè envellís, sinó perquè tots aquells elements que podien haver-se mesclat amb el líquid, que poden ser doncs, les llavors, algun trosset de fulla, algun trosset de branqueta, doncs també van a parar en el lacus vinarius. Llavors, el lacus vinarius, la funció que té és la de fer reposar el líquid i sedimentar tot allò que sigui de més. Aleshores, després, un cop això ja s'ha sedimentat, en retires únicament el líquid i l'envases en les àmfores que tens a la zona immediatament adjacent, com hem vist en la imatge general del jaciment. I per tant, un cop el vi ja estava preparat, es podia consumir. Qui consumia vi? Tothom, absolutament tothom. Ara, qui era el principal destinatari de la producció de vi? Els rics. Era un producte de luxe.
Els pobres consumien tant vi com els rics. De fet, els antics tenien un cert prejudici al consum d'aigua. Malgrat que he començat amb una lloa de Plini a l'aigua, els plebeus, l'aigua, li tenien al·lèrgia. Ells bevien vi des de pràcticament la seva infància. El nen, que no la nena, el nen als 4-5 anys ja li donaven vi, la seva primera copa de vi. Evidentment no cada dia, ni en abundància, però ja l'incitaven des de ben petit a beure vi. I per tant, conforme anava ben gran, el seu consum de vi anava incrementant. Per tant, doncs, al final, un romà s'alimentava pràcticament de vi. Per tant, això significa que hi havia vins molt, molt bons, molt exquisits, que eren pels rics, i hi havia vins no tan bons, durant tots, que eren pels pobres. Llavors, el ric com consumeix el vi? Pues mesclant-lo, és condició sine qua non. I per tant, amb què el mesclava? Amb aigua, normalment. Però aquesta aigua com era? Pues normalment aigua freda, diguem-ho així. Però també, en alguns llocs, sal, aigua salada, aigua de mar. A nosaltres ens sembla una mica estrany, però és que el gust del vi que nosaltres tenim ara no era el gust dels antics. El nostre envelleix més i té un gust diferent. Heu de pensar que seria un vi amb un cert regust a vinagre. Per tant, la sal del mar podia donar-li un gust més interessant. El mesclaven amb moltes coses, el mesclaven amb mel també, amb mirra. És a dir, es tractava de dissimular el gust potser una mica fort del vi i sobretot baixar a la mesura del possible l'alcoholisme. També feien vi calent, aquell famós vi calent que es fa a Alemanya, sobretot per l'hivern, també els romans el feien. Vull dir, que el vi el consumien moltíssimes coses. Ratllaven a dintre tot tipus de sabors que podien millorar el gust del vi. Les flors, per exemple, les roses, les violetes. Per tant, a nosaltres potser no ens agradaria el gust del vi romà, perquè el trobaríem molt diferent al nostre. Però els romans realment van convertir el consum del vi, com dic, en tot un art. I quina era la quantitat de vi que es podia beure en un sopar aristocràtic? Hi ha una comèdia que introdueix aquest discurs del protagonista que una mica ens va pautant que el consum del vi en un moment s'havia de tallar. El vi bo es consumia al final del sopar, quan ja s'havia acabat el sopar, quan arribava els dolços, aleshores es treia el vi i la gent el consumia el temps que feia el ressopor, diguem-ho així, era el moment de la conversa. Llavors, l'amo de la casa triava un dels convidats perquè fes una mica d'anfitrió d'aquesta part del consum del vi. I aquest convidat que feia d'anfitrió, el Rex Convivium, el rei del banquet, era el que decidia en quina mesura es mesclava el vi i l'aigua. Es tirava més aigua que vi, això us ho dic ara, 50-50 com a mínim. Si volies realment que el vi no produís un efecte massa nociu en la conversa, fins i tot 2/3 parts d'aigua, 1/3 part de vi. Per tant, com dic, el gust del vi romà a nosaltres ens sonaria potser molt diferent. I en aquest fragment què es diu? Doncs això, quants serveis de vi pots preparar en un sopar perquè la cosa no baixi malament? Diu això, per als homes sensats mesclo 3 craters. Un per a la salut, que buiden el primer. El segon per a l'amor i el plaer. I el tercer per a dormir. Per tant, amb 3 craters de vi ja ho tens tot. El primer és per a la salut, perquè el vi, ja us ho he dit abans, els antics en tenien com un aliment. I per tant, vigoritza, ja està. Amb un crater vigoritzes, ja està. El segon per a l'amor i el plaer, per posar-te un torron i ja començar a seduir o deixar-te seduir. I el tercer ja com a preparatori d'anar al llit. Amb 3 craters ja pots anar a dormir perquè ja has fet bé. Diu, quan el tercer crater s'acaba, els homes savis tornen a casa. El quart crater ja no és meu, pertany al mal comportament. El cinquè és per cridar. El sisè per a la grolleria i els insults. El setè per a les baralles. El vuitè per a trencar el mobiliari. El novè per a la depressió i el desè per a la bogeria i la inconsciència. Per tant, els romans passaven per les mateixes fases de la borratxera que es pot passar avui dia. Malgrat que el vi fos diferent, es podia arribar al mateix resultat.
Tots hem anat a bodes en què l'excessiu consum d'alcohol fa que els parents vagin passant per totes aquestes fases. La del plor, la de les baralles i finalment la del no me'n recordo de res que va passar ja a la nit. Per tant, doncs, és un clàssic. Aquí teniu un text que és de Plini, en el qual doncs, es queixa això, que era molt habitual tirar aigua salada en el vi. Fins i tot parla d'un tipus de vi que es diu thalassita, de la paraula grega per mare thalassa, per tant thalassita vol dir aquell vi que està fet amb aigua de mar. Llavors, era molt important el brindis. Ara, quan baixem a baix, parlem una miqueta més de tot això, però era molt important el brindis. I, per tant, de brindis antics en tenim de diversos autors, molts d'ells anònims, perquè estan recopilats en fragments de poesia lírica grega, i un dels més macos és aquest. És molt llarg, per tant, només he fet l'inici. Fixeu-vos, la ceràmica és molt bonica també, perquè explica una mica els processos del consum del vi. Aquest és el crater on hi ha el vi. Aquesta és la gerra on s'ha mesclat amb l'aigua, el crater. Aquesta és la gerra per servir el vi i aquí veieu la copa. A baix veurem aquesta mateixa copa, que és la més noble, que és el quílix. Llavors, com són els brindis? Te'ls inventes. Realment, cada anfitrió intentava fer el brindis més alegre, més solemne, més divertit. Aquí en tenim un que comença així. L'autor és el seu de Mitilene. Diu, beguem, per què cal esperar les llànties? Només resta un dit de dia. És a dir, com dic, el prendre el vi es reservava pel final del banquet i moltes vegades doncs, ja s'havia fet de nit. No? Llavors aquest senyor el que proposa és dir, per què hem d'esperar que es faci de nit? Va, comencem ja a veure, que és el divertit, el moment simpàtic de tota la vetllada. Diu, beguem, per què cal esperar les llànties? Només resta un dit de dia. Despenja i porta les grans copes pintades, de seguida, perquè el vi el va regalar als humans el fill de Sèmele, i Zeus per a l'oblit de les penes. Aboca barrejant un i després dos cassons d'aigua i omple els gots fins a la vora i que una copa segueixi a la següent. Per tant, a partir d'aquí, doncs, quan l'amo ha fet el brindis, la gent brinda i comença doncs a veure. Una de les imatges més maques i més encisadores d'aquest consum de vi no és grega ni romana, malgrat que està inspirat en els costums grecs. Procedeix de Pestum, escultura lucana, i mostra doncs, una escena de consum de vi. Aquí veieu homes només, en el món romà hi hauria homes i dones, però en el món grec homes, únic i absolutament, que estan consumint el vi i que estan jugant. Perquè en aquesta pintura també veiem un joc que es feia amb les copes de vi, perquè no només era beure, conversar i jugar fins i tot, i fer regals, que es diu Cotavós. Jo sempre he pensat, és la meva opinió personal, que quan vam muntar la tomba, que està muntada amb aquestes llastes de pedra pintada, en el muntatge es van equivocar, perquè tal com està muntada la tomba, aquestes dues llastres laterals no tenen gaire sentit. Aquí tenim un senyor que està jugant al Cotavós, que em digui és el joc. Està llançant l'última copa de vi que li queda en la copa, amb un moviment de nina, el propulsa cap endavant i la gota surt disparada i ha d'entrar en el crater. El joc consistia en això, llançar aquella última gota i fer punteria en el crater, que és aquesta peça. Per tant, si aquest senyor està jugant al Cotavós, com sembla, aquesta llasta havia de venir aquí, i aquesta en aquí. Però en el muntatge, ja un cop l'has posat, ja no es toca. Per tant, el muntatge ho van deixar així i així s'ha quedat. Però si estigués muntat en aquest ordre, doncs, com dic, aquesta escena té més sentit, perquè mostra aquest comensal jugant al joc del Cotavós, fent la punteria. Aquesta llasta és la que queda oposada a la del noi que juga al Cotavós, per tant, aquesta amb la tomba muntada és la que no veiem perquè la veiem d'esquenes, i aquesta és la que fa de tapa, i aquesta és la que dona nom a la tomba. Es diu la tomba del saltador, en italià la tomba del tufatore, i representa el difunt llançant-se a l'avern. Llavors, s'està llançant a l'avern, en la llacuna que el porta cap a l'inframont, cap a l'Hades, i els vius què fan? Celebrar el seu traspàs bevent vi. Per tant, el sentit religiós encara continua en molts dels rituals associats al consum del vi. I els plebeus, com consumien vi? Pues, evidentment, els plebeus no anaven a grans sales aristocràtiques a consumir el vi, feien el que podien.
Llavors, si el ric consumeix el vi a casa seva, en el sopar, en els salons ricament decorats, el plebeu consuma el vi a la taverna. El que els romans deien popina o caupona, depenent de si podies menjar o no a dintre. Per tant, l'espai de sociabilització del vi és la taverna del bar. Perdó, la barra del bar, com podeu veure en aquesta bonica imatge, que és de Pompeia, i mostra això, una barra on cadascun d'aquests forats té a dintre una àmfora i, per tant, tenia vi. Llavors tu entraves aquí i, en funció del vi que demanaves, te'l treien d'una d'aquestes àmfores. Aquí veieu una escena en què també hi havia un servei de taules, per tant podies anar a seure, i aleshores el que demanaves era una jarreta, un mig litre. Les gerres eren d'un mig litre. Llavors, els vins més bons eren més cars, els vins més baratos, evidentment, molt més econòmics. Els vins més bons segurament no te'ls trobaries en una taverna. Aquests els trobaries a casa d'algun ric aristòcrata on en el celler tenia recollits aquests vins. Per exemple, el vi més bo en aquella època de Trieste, en el nord-est d'Itàlia. Malgrat que els de la Campània i els vins etruscos de la Toscana eren considerats també d'una qualitat excel·lent. Quasi tots els vins bons eren o itàlics o grecs. Fora d'Itàlia, com dic, els romans feien poques concessions, però els vins grecs en general els consideraven de la mateixa qualitat. I en el que fa referència a Occident, sembla que els vins més bons eren els de Marsella, els de la zona de Béziers, per això França encara avui dia té fama com a productora de vi, diguem que ja li ve de lluny, i per la península ibèrica, Tarragona, i mai ho diríeu, les Balears. Em consta que a les Balears encara hi ha una bona producció de vi, però clar, ens sona que, no sé, que la península ibèrica havia de tenir més fama en aquest sentit, però no, vull dir, eren bàsicament els de Tarragona i els de Balears. I els vins dolents també tenien fama, els de la península ibèrica, en concret els vins de la Laietània. Els vins de la Laietània, que seríem nosaltres, ens toca el rebre, perquè eren el Don Simón de l'època, diguem-ho així. Era un vi de soldat, un vi molt exportat, però era un vi de soldat, qualitat mitjana, i no tenia res a fer davant dels de Tarragona, de la zona de l'Auró, que és una zona que encara està pendent d'ubicar geogràficament, i els de les Balears, com diu Plini el Vell, que són els incomparablement millors de tota la península. Llavors, la imatge que us he posat fa referència a una taverna romana, és un cartell de begudes que es pintava a la façana per tal d'atreure el públic. Llavors, aquí es posava ad cucumas, que voldria dir, traduït una mica lliurement, per gerres, i aleshores dibuixaves les gerres dels vins que tenies. Aquí no hi ha cap nom, per tant, hem d'imaginar que els romans tenien un codi de colors i que la gerra blava significava un tipus de vi que tothom ja més o menys sabia quin seria, que aquesta gerra vermell més fosca era un altre tipus de vi i que, depenent del color, això era una cosa o era una altra. Per tant, el repertori d'una taverna era de sota cavallo rei, vull dir, eren uns tipus molt concrets, i la gent els identificava pel color de la propaganda que hi havia fora. Llavors no calia posar vi de la Laietània, per exemple. A partir del color la gent ja sabia que si no era de la Laietània seria un de semblant. I llavors a sota, com que és una carta de vins, perquè tu abans d'entrar ja sàpigues quins vins hi ha i què et cobraran, hi ha el preu. La A, que aquí s'ha esborrat una mica, però la podeu veure aquí, la A significa as. És la moneda més barata, és a dir, cèntims d'euro, diríem avui dia. Aquesta S que hi ha al final, partida, és la mesura, el sextari. El sextari és una mesura, per això una miqueta més de mig litre. I per tant, t'està dient que cada gerreta d'aquesta són d'un mig litre i el preu, hem de comptar palitos. Aquesta té 1, 2, 3 i 4 palitos, per tant, 4 assos al sextari. Aquesta té 3 palitos, per tant, 3 assos al sextari, sí, això. Aquesta té 4 palets, per tant, aquestes són els vins bons, 4 assos al sextari, i aquí arriba el Don Simón de l'època. 2 palitos horitzontals i un de vertical, per tant, 2 assos i mig al sextari. Aquest, per tant, és el vi més dolent, sens dubte. Però la gent el vi el bevia perquè era quelcom necessari, perquè diríem formava part de l'alimentació del romà. Un romà no bevia aigua, un romà que només bevés aigua és perquè era pobre de solemnitat.
ni que tinguessis un as a la butxaca, dos as a la butxaca, te'ls gastaves en vi només per sentir-te romà, autènticament romà. Bé, el ric a casa no bevia per sextaris ni bevia en petites copes o vasets alts, sinó que bevia amb un servei de vi molt més exòtic, molt més elegant i sobretot feia que beure vi es convertís en un plaer molt sofisticat, molt elegant i sobretot un ritual de sociabilització. I això és el que us vull ensenyar baix amb les dues peces que he triat per fer la visita. Per tant, amb aquesta imatge ho deixem i a baix doncs, continuem. Ara bé, si voleu fer alguna pregunta, doncs és el moment de fer-ho. Gràcies per la vostra atenció.